Bon dia a tots, anem a veure un vídeo que explica què són els enzims i com funcionen. Com podem veure a l'animació, els enzims són proteïnes que catalitzen les reaccions biològiques. Així, catalitzen la transformació dels substrats en productes. Només una petita part dels enzims, el centre actiu, format per un conjunt reduït d'aminoàcids, interacciona amb el substrat per accelerar la seva transformació. Així, l'enzim intervé en la transformació de substrat en producte, però no es consumeix, podent actuar un enzim en la transformació de molts substrats. Els enzims tenen unes condicions òptimes de funcionament, com el pH, la temperatura, etc. Quan ens allunyem d'aquestes condicions, perden la seva forma tridimensional i disminueix la seva activitat. Així, a la gràfica, podem veure tres enzims en tres pHs òptims de funcionament diferents, perdent activitat quan ens allunyem d'aquests valors.